Bona tarda. Benvolguts amics, fundadors, fundadores, companys, companyes, regidors, apreciada inspectora d'Educació, membres de la Fundació Iluro, dels capgrossos i el president de l'AMPA, que corre per aquí. Des de la direcció del centre, des del claustre de mestres, els professionals de les diferents activitats que realitzen al centre i des de la comissió del 50 aniversari us volem donar la benvinguda a la nostra exposició. Quan pensava de fer aquest petit discurs, em venien al cap moments que hem compartit amb els membres de la comissió, plens de somriures, de curiositats i d'anècdotes que han fet que personalment hagi estat una època molt enriquidora. Penseu que per arribar fins aquí, per exemple, hem fet innumerables reunions on, curiosament, cada dia apareixia un enxanetero nou que deia «Això és l'enxaneta». I sabeu què? Al final necessitaríem 3 anys per fer col·loquis, per fer exposicions i per fer tot el que representa l'escola. És precisament aquest fet el que vull ressaltar amb aquestes paraules. L'enxaneta era, és i serà un referent per a milers d'alumnes i de famílies que han compartit una època molt important de la seva vida. Nosaltres prenem aquest compromís i el recollim i el volem perllongar en el temps sent conscients d'allà on venim, on som i on volem anar. Per tot això és un orgull que tots nosaltres avui aquí, tots reunits, pels que no hi són perquè no poden i els que no hi són perquè ja no hi són, jo crec que és molt clar el cant que ens uneix. Jo soc enxaneta. Moltes gràcies.